tota la família junta. Tenim tots els xiquets repartits per l'estranger. Nosaltres hem estat un any a Irlanda. Sí. Me van donar una beca i com que en aquell moment Marc no tenia faena, se'n va vindre amb mi. El nostre fill està també a l'estranger. Ha fet un màster a Alemanya. Tinc tots els nebots repartits pel món. Però això està bé. Així, si vull eixir de vacances, tinc on anar. Quan em van oferir l'oferta de treball allà, Déu meu, és un treball. Així ho intentaves i no n'hi havia manera. Volem tornar el De mes que ve. vacances. Sí, però l'exploten perquè allí no respecten ni el mes d'agost. No té vacacions. I com saben que aquí no té res... És que és com tots els jovens. Per a treballar s'han d'anar a l'estranger. Però tu saps que Charlie, el del bar, mos dona faena. Sí, en el bar. Quan vinga, de segur que tindrà treball, o no? A més, amb l'alemany que tindrà. Sí, però ja estan explotant-lo. Mira, hi havia en el poble un pall d'abuelos que no havien eixit mai i la mala llet la tenien a cabassos. Però passes temps fora i arribes i dius, per favor, que algú es riga de mi o em faça alguna broma o... Tira. Aprofita, dona, que no tornes a provar un bon arròs en un parell de mesos. El trato de família. Vicent! Una foto. Per això aquestes dines són... et fan pensar, quédate, no te'n vagis.